tarda, benvinguts a l'últim dia de la setmana. Ja estem a divendres i... Bé, eixos boixos baixets que deia la cançó de Serrat seran d'ací unes horetes els grans protagonistes de Canal 9. Com tots els divendres, avui tampoc es poden perdre. Menuda és la nit. Avui amb una convidada que és tota una artista, Concha Velasco. La nostra companya Pau ha parlat amb ella i també amb els xiquets participants i els seus pares en els moments previs al programa. Ens colem en els últims assajos de Menuda és la nit. Al plató, tot preparat. Menuda és la nit es convida a passar unes hores amb Concha Velasco. Ella tindrà que respondre a les preguntes indiscretes sempre de tots estos menuts. ¿Estará preparada? Me gusta mucho. Se dona compte que són els seus cosins i enseguida s'apunta. Tan xicoteta que és i tan artista. Pues sí, ja apunta a la seva creativitat. Se meneja, agarra... Vaya! No para, quina edat té? Té 17 mesos. I no s'obliden de somriure, que és de vegades. Adeu i fins dilluns. Senyors, amics, tenim la festa del divendres per davant en un públic que ja l'han sentit. Quines ganes d'alegria que tenen. Arriben des de l'Horta de València i des de l'Alacantí. Un beset a l'Alacantí. Guapo, ese públic. Bonicos del tío. Sí, senyor. I ara, amics, m'agradaria que prestaren molta atenció a lo que ve a continuació. Són 4 cosins, tenen entre 5 i 9 anys, arriben des de Tavernes Blanques i han fet un recull de cançons tradicionals valencianes preciós. Escolten i veuran. Són els Pabordets. Benvinguts. Y van a casarse, no
Artistes! Han vist esta meravella? Els pavordets. Aixina que els pavordets. Sí. Bueno. Com era això de... Les cames tortes, com a... Com era? Lo de... Com va? Les cames tortes, com a batxo, que del batxo can. Que bé! Molt bé, m'encanta, El tío Toni. Jo crec... ¿Estás bé, Keco? Sí? Ale, senta, cariño. Jo crec que va fer-se esta cançó del tío Toni la cançó de l'estiu. Joana? Sí. I Joana, com canta de rebuda, I canta i coses, Que te vas a fer monxa? Bueno. A veure, anem primer per les presentacions, anem a ser educats. A veure qui m'explica qui és qui. Joana, Carme, molt bé. Vale, jo sóc Carme i esta és la meva germana Joana. Ah, molt bé. I Hola, estos són Joana. els dos meus cosins, que sí? són Keco i Adam. Però falta Eveta, que està aprenent el biberó. Ah, falta un quint component, que és Eveta, no, Carme? Que està prenent el biberó. Sí, Ah, perquè quina edat té? un any. Un anyet. Ah, molt bé. Però també participa en les vostres actuacions. Keco, què te passa? Tens el ball de San Vito, carinyo. Què tens? Te va tot bé? Vols que t'ajude? El micro, no patisques. No sabes. No patisques. Ara és que... Espera, ja està. A veure. Ahí. Ara, senta't. Ara. Muy bien. A veure. Bueno. Que bon sentit de l'humor. Galla't en terra, digues que sí, Keco. I això dels pavordets, això com és? És un nom divertit, que xulo. Què és això? Ve de la família de la nostra iaia d'Alboraya. Ah, molt bé. Això que passa en els pobles, que té la gent un mal nom? Sí. Molt bé. Jo soc melero, perquè ma iaia era la merera, i vosaltres, el iaio era pavordet, o la iaia? La iaia era la pavarda. Ah, la pavorda. I per això vosaltres sou els pavordets. Molt bé. Escolta, m'ha encantat la cançó. I és un disc que, la veritat, que és una delícia, és una glòria, i són totes cançons populars valencianes. I com va ser aquesta idea, Carme? Pues perquè les nostres mares i ties cantaven de xicotetes i se li va ocorrir que també podrien cantar nosaltres. Bueno, com que sí cantaven de xicotetes? Perquè elles són les Xiner, a que sí? Sí. Ah, i vostès han sentit el grup Carraixet, a que sí? Ah, pues allò que diuen, no? Que de bona fusta, no és allò que diuen? Sí. Pues mira, quin talent que tenen les filles d'eixa generació.